i deixar clar que per nosaltres Convergència ha fet un pas, com a creient independentista, li falta el pas definitiu, que és esdevenir practicant independentista, i aquí és on Solidaritat serà tenaç, serà persistent, serà persuasiva en el Parlament de Catalunya per aconseguir aquest pas. De fet, en aquest proper ple en el Parlament de Catalunya ja presentarem una interpel·lació amb moció subsegüent sobre el dret de decidir sense límits del poble català, i on es posarà a votació el referèndum d'independència i on es posarà a votació les pròpies resolucions congressuals de Convergència i Unió en el si del Parlament de Catalunya. I en aquest sentit, què és ser practicant independentista? Començar per no pactar amb aquells que neguen el dret de Catalunya a l'estat propi, que és el Partit Popular, és a dir, trencar completament tots els acords que ha mantingut, que té en aquests moments Convergència i Unió amb el Partit Popular, començant per l'acord a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, que atorga la vicepresidència a un destacat aznarista espanyolista del Partit Popular, com és el senyor Querol, i per tant